Gavatx és una paraula occitana i és una paraula que també existeix en català amb el mateix significat que té estrictament en occità, que és pap. En occità també va passar a designar la inflamació del pap, al coll, una malaltia de la tiroides causada per la deficiència de iode, que antigament era relativament comuna entre els habitants de les muntanyes. Per extensió, Gavatx va passar a designar la gent afectada d'aquesta malaltia i, una altra vegada per extensió, els habitants de les muntanyes. Habitants que en molts casos, quan parlaven, no els entenien els habitants occitans de la costa, perquè en alguns casos venien de l'altra banda del massís septentrional i parlaven francès. És d'aquesta manera que Gavatx es va convertir en un terme completament pejoratiu entre els occitans per designar els francesos. Aquest terme, després de la immigració occitana a Catalunya entre els segles XVI i XVII, s'hauria estès per designar aquesta gent que també venien del nord de l'altra banda de les muntanyes, que eren occitans i per extensió francesos.